Bon dia, us parla la capitana de la nau Interestel·lajo. Després de molts anys vivint a les naus buscant un nou planeta, els recursos se'ns estan acabant. I cada dia la vida es fa més complicada. Vosaltres sou els escollits per formar part de l'equip que ha de salvar la Terra i dels habitants d'aquesta flota de naus. Sou enviats a ella per tal de poder tornar-hi a viure. Us portarem al laboratori on es van fer els diversos estudis abans de l'últim moment. L'estiu del 2058, els últims científics van haver d'abandonar el planeta després de la darrera tragèdia. Es van quedar un pam que trobar la solució. La vostra missió és enviar-nos el màxim nombre de dades possibles per valorar si els valors mediambientals de la Terra són prou bons per tornar a habitar-la. Totes les persones allotjades a les estacions espacials us estaran enormement agraïdes. Agafeu tot allò necessari. Us ho hem deixat a la caixa. Identifiqueu-vos correctament i agafeu-vos fort a la nau. Bon viatge i bona sort. Bona tarda, benvingudes, benvinguts tots i totes. No us heu equivocat de plató, el d'Operación Triunfo és el del costat, però aquí avui tenim moltes futures estrelles de molts municipis de la nostra comarca. Som, això sí, a la presentació de la campanya de sensibilització ambiental del Consorci per a la Gestió de Residus del Vallès Occidental. Des del Consorci volem agrair la presència dels alcaldes i alcaldesses que avui ens acompanyeu, també els regidors i regidores, el director de l'Agència de Residus de Catalunya, els tècnics i tècniques municipals i els representants de les entitats Ecoembes i Ecovidrio, que avui també són aquí amb nosaltres. Però si em permeteu, avui especialment, molt especialment, volem agrair a totes les persones que avui ens acompanyeu des dels diferents municipis i que sereu, sou i sereu, les que fareu possible aquesta campanya. Després les presentarem, després en parlarem, però ja des d'un inici, moltes gràcies i aquest aplaudiment, sisplau. Aquest vídeo que heu vist i que us ha semblat potser una mica estrany és el que dona tret de sortida a un escape room, un joc d'escapament, que els propers 4 mesos faran prop de 10.000 nenes i nens de tota la comarca, que està aviat dit. I els tripulants d'aquesta nau ens ho han dit ben clar. Tenim una missió. La missió de posar una mica d'ordre, ambiental al nostre planeta. I això com ho podem fer? Doncs augmentant les recollides selectives i reciclant més i millor. Perquè mireu, la situació actual no és gaire, per no dir gens, encoratjadora. Segur que molts dels que esteu aquí estareu d'acord, però farem una prova. A les vostres cadires, que per cert, us heu fixat que no n'hem trobat cap d'igual, hem volgut allò de reutilitzar i aprofitar, i escolta'm, ha sigut el que hem trobat, però aquí es tracta d'això, de reutilitzar i de reaprofitar. Doncs a les vostres cadires heu trobat unes tasses de colors, les teniu, suposo, a les mans. Agafeu-les, farem una prova. Ara imaginarem que tots vosaltres sou el total de brossa que recollim al Vallès Occidental. Molt bé. Targeta groga. Qui té la groga, sisplau? Malament. 4. Un 4% només serien envasos. Verdes. Verdes? Una, aquí, dos, tres, quatre. 4% també. No anem molt bé. Blaves? Blaves? Blaves, blaves. Grises encara no. Blaves. Blaves només en tenim 5. Un 5%. Marró, el que seria la matèria orgànica. N'hi ha alguna més, però no gaire, eh? 9, en compto. No anem bé. Negres. Algú té negre? Sí? Us ho dic, n'he comptat 14 jo abans. Són les coses que portem a la deixalleria. Un 14%. I ara agafin-se. Grises. Ho veuen, no? Ho veuen? 64. El 64% dels residus que recollim va al contenidor de la resta. Per tant, si feu càlculs, només recollim de forma selectiva al voltant del 36% de mitjana a la comarca i hauríem d'estar ja gairebé, oi senyor Tost, al 60%, si no anem malament. Tenim feina, doncs.
al llarg dels propers minuts us ho explicarem, i vosaltres també ho podeu anar explicant, perquè ens agradaria que tuitegéssiu, que penguéssiu coses a les xarxes. Si ens posen aquí al darrere, teniu el hashtag que podeu posar, l'excuses o sabares, i el nostre usuari, que és el Residus Vallès. D'aquesta manera, doncs, podem explicar una mica el món que estem fent aquí aquest vespre. I per començar, demanem a l'alcalde de Terrassa, el senyor Alfredo Vega, que ens acompanyi per donar el tret de sortida a aquesta presentació. President de la gent de Residus de Catalunya, senyor Josep Maria Tots, president del Consell de Residus del Vallès Occidental, senyor Ricard Torralba, alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, representant d'entitats, molt bona tarda a tothom. En primer lloc, jo us volia donar la benvinguda aquí al Parc Audiovisual de Catalunya, que penso que és un bon lloc per la presentació d'aquesta campanya d'excuses o separes del Consorci del Vallès de Residus del Vallès Occidental. La veritat és que jo penso que evidentment no hi ha excuses, vull dir, per col·laborar, per millorar el nostre entorn. Això li podem dir, si voleu, actitud, si voleu, responsabilitat o civisme. Qualsevol paraula val, però jo penso que estem obligats a complir i d'alguna manera activar aquest canvi cultural que jo penso que s'ha de produir al voltant de lo que és el medi ambient, l'ecologia, aquesta revolució cultural i ecològica en la que estem immersos, però el que volia dir és que també jo penso que ara ens donaven les dades, aquestes que posaven les targes, i realment jo penso que no respon als objectius que sense dubte s'han de marcar i tenir els mercats, vull dir, per tant, encara ens queda molt recorregut, però jo penso que també s'està produint un avanç i això també ho hem de posar en valor, tot i que, evidentment, ja dic, no respon segurament a aquests objectius. Jo penso que al final hi ha també, a darrere de tot això, un canvi cultural, perquè sovint el ciutadà la percepció que té és que si paga un servei, que me'l donin fet. I l'estem demanant un canvi, de dir, no necessitem exclusivament que té un cost, s'ha de pagar, però evidentment s'ha de col·laborar perquè si no aquests serveis ni es poden pagar ni seran sostenibles en el temps. I aquesta revolució cultural, que jo considero cultural, penso que és molt important al voltant del que significa els serveis públics, que en definitiva és demanar-li que exerceixi el seu paper de ciutadà i no exclusivament el de client usuari. I aquí és el que penso que està aquest canvi i que és la part més important de tota aquesta transformació que hem de fer, no només per nosaltres, per tenir un espai públic en condicions, que sovint s'interpreta que l'espai públic és de les administracions, no, l'espai públic és de tots i totes i per tant a tots i totes ens correspon també mantenir-lo dignament. Bé, jo poca cosa més, però dir-vos que l'Ajuntament de Terrassa evidentment estem implicats en sentir plenament responsables d'aquesta transformació que hem de fer i ens activarem i farem tot allò que considereu pertinent a través d'aquestes campanyes i a través també de les mesures de corresponsabilitat que ens demaneu. Res més, esperar que aquesta campanya pues, tingui doncs, un ressò i podem també activar aquesta sensibilitat ciutadana, conscienciar-los de la importància que té. No és una importància només per la gent de fora, no és una responsabilitat de les administracions, sinó de tots per cuidar aquest entorn i en definitiva també per aquesta responsabilitat generacional que també tenim en les generacions del futur i que si no ens activem pues, deixem en un planeta que realment haurem d'agafar la nau i marxar. Moltes gràcies i doncs, també espero que obtingueu tots i que obtinguem tots aquests resultats que s'esperen d'aquestes campanyes. Moltes gràcies. Som el Centre de Tractament de Residus del Vallès Occidental. Aquí és on arriben totes les deixalles que llancem de forma indiscriminada al contenidor de la resta. Sí, sí, el gris. Si vens amb nosaltres, veuràs què passa amb totes aquestes deixalles i segurament tindràs més motius per reciclar en lloc de separar. Ah, que tu ets dels qui recicla? Doncs perfecte. Si ens acompanyes, veuràs què passa quan no separem i ens podràs ajudar a convèncer els qui encara no ho fan. Al llarg de la visita aniràs veient com a través de tractaments manuals, físics i bioquímics es podran separar alguns dels residus i aconseguir recuperar-ne el màxim.
processos complexes i que tenen un cost econòmic i ambiental que podríem evitar si separéssim i recicléssim més i millor. És a dir, si tiréssim cada cosa al seu contenidor. Mira, en aquests fossars s'hi llencen totes les bosses de deixalles que han recollit els camions i a partir d'aquí comença la selecció. Pensa que amb la brossa que generen a la comarca s'omplen en menys de 3 dies i tenen 10 metres de profunditat. Per recuperar part d'aquests residus, el primer que es fa és intentar separar-los per mides. Els residus més petits segueixen un camí més costós energèticament per aconseguir classificar-los. Aquest és el cas de la separació dels materials fèrrics amb imants. Ups, mira, aquestes llaunes no haurien de ser aquí. Si les haguessin tirat al contenidor groc. També s'utilitzen separadors òptics per poder extreure els tetràbrics i els plàstics de diferents composicions. I amb tot el que hem aconseguit recuperar, podem fer aquestes bales, que es premsen per separat i són transportades a les plantes de reciclatge corresponents. El que no s'ha pogut recuperar també es premsa, s'embala i es trasllada al dipòsit controlat. De fet, aquesta és l'única part de residus que, si separessin bé, hauria d'arribar a aquesta planta. Però, encara hi ha més coses que llancem a la bossa de rebuig i que hauríem de separar. Es tracta de totes les restes de menjar que es llencen al contenidor de rebuig en lloc del contenidor marró, el de la matèria orgànica. S'intenten separar per vida i arriben en aquesta gran nau que anomenem la nau d'estabilització. S'hi fa el tractament necessari per tal que no contaminin ni l'aigua ni l'aire. Però quina llàstima! Com que aquestes restes orgàniques han estat barrejades amb totes les altres deixalles, no en podrem fer compost per abonar horts i jardins. Si llences la matèria orgànica al contenidor marró, sí que ho podrem fer. Ja veus quin camí més llarg i costós segueixen els residus quan no els separem bé. Per això tot és més fàcil, ràpid i econòmic si llancem cada residu al contenidor que toca. No s'hi van posar excuses a l'hora de reciclar. Pensa-hi, tu de quin equip ets? Excuses o separes? Aquest vídeo que heu vist en aquest format tan diferent és el que tothom qui s'acosti al punt d'informació, que també teniu aquí a l'entrada, el podrà veure amb unes ulleres com aquestes, de realitat virtual, que aniran voltant pels municipis i que tothom es podrà provar i doncs, posar-se en aquesta experiència 360 graus per seguir una mica el camí de les deixalles. I demanem al nostre vicepresident, el Marc Armengol, si ens les guarda. Després te les deixem provar, Marc. Doncs aquesta és una de les accions que farem al carrer dels pobles i ciutats de la comarca. Però n'hi ha moltes més, i ara us ho explicarem, junt amb el Joan Fresno, que demanem que ens acompanyi i que és el responsable tècnic del Consorci, la persona que coneix més i millor aquesta campanya. Bé, doncs moltes gràcies, Txell. Començarem primer també per presentar la Txell. Ella és la cap de comunicació del Consorci i avui també la presentadora de l'acte. No? Gràcies, Joan. Doncs comencem pel lema de la campanya. Què t'excuses o separes? Per què hem triat aquest lema? Doncs perquè ja n'hi ha prou, no? Com deia la Cala Terrassa, ja n'hi ha prou de donar excuses. Ja hem arribat al punt de que aquells ciutadans que ens estan posant excuses, doncs els hem de convèncer de que no van enlloc. I aquests són a qui va dirigir aquesta campanya, aquelles persones que encara posen excuses per no separar. Aquesta campanya que comença avui no? Diguéssim. Demà ja pels carrers la trobarem. Ja la podrem trobar. Té una durada de 4 mesos i cada mes estarem treballant un tema diferent. Ara anirem veient cadascuna de les imatges que anirem tots els ajuntaments, totes les influències, tothom a l'hora presentant aquestes imatges. Comencem per les imatges genèriques, n'hi ha dues. Ara, de seguida, suposo que ens... Perfecte, mira, la dels dos nois, dels que Joan. Sí, primera imatge genèrica en les que veiem una persona, aquest noi que no separa, i aquest altre noi que deduïm que sí que separa perquè porta els residus amb diferents coses. Volem que la gent s'identifiqui, que es vegin. Qui sóc? La persona que porta la bossa sencera i no separo? O sóc el que va amb les 10.000 bosses al contenidor, ara a partir dels envasos, a partir de l'altre? No?
i volem que s'identifiquin i que prenguin part, no? De qui dels dos som, de quin equip ets. I us en recordeu, no? La Mola, ens l'estimem, la Mola, i pugem i anem d'excursió, és un símbol de la nostra comarca, us l'imagineu així, plena de deixalles? Aquí el que hem volgut és el que està passant, us està passant sobretot a vosaltres que tingueu la Mola com a símbol. Això fa molt mal als ulls, no? Doncs igual de mal als ulls fa això que no separar. Hem d'aconseguir que a la gent li molesti, no ens agradi, que veiem malament, que es faci mal als ulls, no separar. Això no pot ser, és una cosa que hem de deixar de veure normal. Aquestes imatges, com dèiem, a partir de demà les trobareu pel carrer, també a les xarxes socials, durant el mes de novembre i pel desembre, Nadal... Pel desembre el que veus, Nadal, excessos, acabem llançant menjar, acabem llançant de tot. Doncs el que farem al desembre és treballar el malbaratament d'aliments, treballar el no llançar menjar, sisplau. Com diu l'Agència de Residus, cadascú de nosaltres ja tira 35 quilos de menjar. Som 100 persones. A l'any? A l'any. Són 3.500 quilos de menjar al cubell. De l'orgànic ja tenim sort, però no en tenim massa sort. De malbaratament en tenim algun altre? Exacte. Aquestes imatges ja les veuen per si sola. A tothom li fa mal també als ulls veure menjar a les escombraries. Doncs això és el que volem també, que vegi la gent, que és el que està passant. No? I al mes de gener, Joan, ens centrarem en l'orgànica. Ja no tant en el malbaratament, en el llançar menjar, sinó en com tractar l'orgànica. Aquest tot és el que l'expliquis tu. Vine. Sí, exacte. Això és molt fàcil. L'orgànica és la més important de totes. Heu vist que tenim cubells per tot arreu, perquè l'orgànica és la que més generem. Sí o sí, és la que més pesa, és la que més hi ha. I és molt fàcil identificar l'orgànica. És allò que ens mengem. Molt fàcil. Qualsevol veí que us trobeu, tant els polítics com els influencers. L'orgànica és tot allò que et menges. I si no saps el que és orgànic, doncs el que diem aquí, doncs menja el plàstic. Vale? Anem directament a interpel·lar les persones de que és molt fàcil, tothom ho sap, no em posis excuses. No estàs menjant plàstic, oi que no? Doncs menges orgànic, tira molt mal. I al mes de febrer parlarem de l'oli de cuina usat. Sí, l'oli és una fracció que per al Consorci de Residus té un plus afegit que la recollim. Tenim un servei de recollida en contenidors de l'oli domèstic. I el que volem amb la imatge també és, oi que tu no tiraries aquest oli de fregir croquetes quan estàs fent un banyito a casa, no? Doncs tampoc no volem que el tiris per l'aigüera, perquè acaba al mateix lloc. Hi ha 200 contenidors a la comarca, hi ha deixaries, doncs escolta, tirem l'oli allà on hi toca, que és el contenidor. Doncs un cop hem vist la imatge, us volem explicar un altre tret diferencial d'aquesta campanya. I és que volem estar al costat de la gent, allà on és la gent, i resoldre-li els dubtes. Com ho farem? De dues maneres, estant al carrer i també per telèfon. El més fàcil, com vosaltres. Ara de moment és d'hora en aquest acte i no hi ha ningú encara whatsappejant, però qualsevol qui vulgui pot enviar un WhatsApp en aquest mail, perdona, en aquest telèfon, i li resoldrem els dubtes. De reciclatge. De reciclatge, sí. Som assessorament reciclatge. No, no es preocupeu, que està bé, que no em toca. Vale? Però sí, el més útil, 24 hores, que ens podeu fer preguntes. Com veieu, doncs, hem volgut fer una campanya diferent, que es vegi al carrer, i per això el Pla de Mitjans ha incorporat suports que habitualment no havíem utilitzat en campanyes del Consorci de Residus. Per exemple, un suport nou que hem començat a utilitzar són les deixalleries, les mini deixalleries, que hi són a una dotzena de municipis de la comarca. Els alcaldes que avui són aquí, doncs, segur que les tenen ben presents, i també les utilitzarem com a suport, doncs, per difondre el missatge. I a més, els autobusos. A partir de demà trobareu per diferents ciutats, per Rubí, per Terrassa i també en diferents línies interurbanes que uneixen diferents municipis de la comarca, aquesta imatge que anirà canviant a més i que ens anirà també reproduint els diferents claims de la campanya per anar-nos explicant també la campanya. A més, trobarem la imatge als mitjans tradicionals, als diaris, als butlletins municipals, a les webs, a les xarxes, i també ens fa molta il·lusió a les ràdios municipals, un mitjà de comunicació doncs, molt important a cada poble i a cada ciutat, on podrem sentir falques com aquesta. Ei, excuses o separes? Què dius ara? Doncs que et veig amb aquesta bossa tan plena d'escombraries i em pregunto si recicles. Ah, no, que tinc els contenidors de reciclatge massa lluny. Apa, quina excusa. Si reciclar és molt fàcil i el dia que hagis de tirar una bossa amb residus seleccionats canvies la ruta i llestos. Tens raó. Mira que ens costa canviar d'hàbits i total. No n'hi ha per tant. Clar que sí. Vinga, si necessites res em truques. No posis excuses. Separa. Aquest és un consell del Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Occidental i els ajuntaments de la comarca, amb el suport de l'Agència de Residus de Catalunya, el Ministeri de Transició Ecològica, Ecoembes i Ecovidrio. És una de les 6 falques que des de demà també, des de dilluns vinent, perdó, fins al mes de febrer podrem anar sentint a les emissores municipals. Exacte.
Per altra banda, tal com deies, també tindrem punts informatius, com amb les ulleres aquestes que podíem veure en realitat virtual al centre de tractament de residus, com també donarem cubells per qui encara no el tingui, per facilitar, perquè el cubell, perquè no sé on posar-lo, pugui separar l'orgànica, i també tindrem una exposició sobre plàstics. Ara que està tan de moda el tema del plàstic, que ara ens trauran els gots de plàstic, els plats, doncs tindrem una exposició que ens explicarà des de l'origen, des de com, d'on surt el plàstic fins on va parar, com el reciclem. I a més, per tots aquests que ens agrada això dels selfies, els hashtags i les coses aquestes, doncs tindrem dos fotocalls, aquest, perquè ens pugueu posar a la banda de quin equip sou, dels que excusa o dels que separa, i un altre, que ara veurem, que fa referència a la matèria orgànica i que vol recordar la necessitat de reciclar-la, de separar-la. Els tenim aquí, vull dir, si ja els voleu estrenar, ja hem vist que ja us he fet un parell de fotos, doncs encara us en podeu fer més. Parlàvem al principi, Joan, d'un escape room i dèiem que hi passaran 10.000 nenes i nens de la comarca. Exacte, ha sigut un èxit de reserves que no ens podíem arribar a imaginar. Totes les que teníem disponibles hem fet. Tenim 100 activitats a totes les escoles de la comarca, que són gairebé 10.000 nens. Però també, vosaltres que esteu aquí, farem aquesta activitat per famílies. Si voleu anar amb els vostres fills, si voleu anar amb un grup d'amics, o si us hi voleu passar, a fires, a esdeveniments, anirem posant, sobretot també a parcs de Nadal, durant tots els municipis, hi podreu participar. I us preguntareu segurament, no sé si ho heu vist a l'entrar, però tenim una bicicleta. No és que ens dediquem ara més a més a la mobilitat. No, ja en tenim prou amb els residus, ni carrer bici, ni històries. El que volem és que una persona, un educador de la campanya, es passegi per tots els barris on anirem posant contenidors. Posarem 60 nous contenidors d'oli i farem que una persona, a l'estil afilador, suposo que tothom se'n recorda del soroller, de que van fent d'allò, doncs anirem amb aquesta bici a lo moderno, explicant que hi ha un contenidor nou al barri i donant un embut perquè la gent ho pugui fer. Un embut més o menys, sí, com aquest. No tan gran. No tan gran, exacte. Un estil, d'acord? Perquè pugui la gent separar. Pel que fa al malbaratament, hem demanat a les escoles que treballin una mica. Exacte, els hem demanat una cosa ben fàcil, eh? Agafar un mòbil i fer un vídeo de 40 segons i que ens expliquin el que hem treballat abans, el tema del malbaratament d'aliments. És durant aquest mes, aprofitant la Setmana Europea de Prevenció de Residus, volem que ens expliquin com no malbaratar aliments o com aprofitar-los, d'acord? I a tots aquells nens que participin, els hi obsequiarem, diguéssim, amb un bocanrol, un embolcall per l'esmorzar. Per reduir tot el tema del paper de plata, que em sembla ja que és d'una altra època, que ja hem de passar enrere. Doncs segurament l'heu vist a les xarxes, però ara, per si no ho heu vist, aquest és el vídeo que hem preparat per animar les escoles a que participin. Sabies que a Catalunya cada dia es llancen més de 700 tones de menjar? Això passa a les escoles, als restaurants, als supermercats i també a casa. És un tema preocupant, ja que el menjar no és per llançar. Per això necessitem que ens ajudis a explicar-ho a tota la gent del teu entorn. Com? Fent un vídeo pel concurs sobre el malbaratament alimentari i aprofitament dels aliments. Explica'ns amb els teus companys de classe què feu a l'escola o a casa per evitar que el menjar s'us faci malbé. Hi podeu participar des de P3 fins a batxillerat. Podeu gravar el vídeo amb el mòbil. Feu-ho en horitzontal i amb bona resolució. El vídeo no ha de superar els 40 segons. Tots els vídeos es publicaran a la pàgina web del Consorci i a les xarxes socials. Envieu el vídeo a aquest correu. Teniu temps fins al 30 de novembre. Tots els participants sereu obsequiats amb un embolcall reutilitzable per dur-hi l'esmorzar. Esperem la vostra participació. I per si no en teníem prou, volem fer grafitis també. Exacte. És que et busquem la feina. Sí, sí, no parem. La setmana que ve comença dissabte el Festival d'Art Urbà que hem muntat per enrere d'aquesta campanya. Veieu aquí la imatge, la idea és el que volem, és doncs, deixar plasmat en en 10 parets dels municipis de la comarca, a un estil una miqueta modern, buscant perseguir una miqueta el jovent, de grafitis amb un tema, no podia ser un altre que l'orgànica, són pesats, però que farem grafitis de l'orgànica. Llavors, comencem, el que us he dit abans, el dissabte a Rubí, però seguim, Vacarisses, Rellinar, Santa Perpètua, Mata de Pere, Palau, Solità, Castellà, Corinyà, Sant Quirze i Sant Manat. I a tots aquests llocs tindrem
a part de la pintada amb grafiters locals, també s'amenitzarà amb música i els punts informatius amb l'exposició o durant els comits. I per altra banda, el jurat d'aquest concurs estarà format per el grafiter de Sabadell, Werens, el director de l'Escola Municipal d'Art de Terrassa, senyor Ramon Alemany, la cap del Departament de Foment de la Recollida Selectiva, la Teresa Guerrero. I tu, no? I jo mateix, sí. Representant el consorci. Sí, exacte. Doncs mira, Joan, part d'aquest jurat ens acompanya avui. Si ens dona una mica de llum aquí al passadís, els anirem a veure, perquè, per exemple, el Ramon Alemany, que és el director de l'Escola Municipal d'Art de Terrassa, et deixa el micro. Hola, et pots aixecar, si vols, si no, et veuran. Això de fer grafitis en matèria orgànica, sobre matèria orgànica, ho veus sí. possible? Bé, em penso que és una iniciativa que pinta bé i a més em sembla que també és bo que utilitzem el llenguatge d'un sector al que volem arribar, no? I d'aquesta manera potser també ens els podrem fer més nostres i després espero que estiguem a l'alçada per valorar el seu talent també, no? Segur que sí, moltes gràcies. Ell és un dels tres membres del jurat, doncs, quatre, perdona, Joan, que ja no et comptava, aquí també. I hem deixat pel final el que fa més diferent i innovadora aquesta campanya, que és la participació del que hem dit abans, de tots i totes vosaltres, que us hem dit influencers, perquè sí, perquè sereu influencers, no? Exacte. El que volem és buscar persones, ja ho heu vist, conegudes a cada municipi o reconegudes per alguna cosa, que tothom, que no siguin un veí habitual, sinó que, hosti, el conec, no? Perquè el que volem és que amb la vostra participació, que ja sou la majoria, sou vosaltres, fem encara més propera la campanya, no? Volem que ja no sigui un cartell, ja no sigui una institució, no sigui algú que no coneguem, que ens digui que reciclem. I serà algun veí, algun veïna, alguna botiga, algú que, sí. que ens... Joan, de seguida coneixerem algun, però deixa'm que digui una cosa, perquè estem agraint a tothom i també hem d'agrair a l'Ajuntament de Rubí que ens ha deixat la idea de l'escape room. Ah, jo m'havia deixat, però ja veig que... S'ha de dir, perquè aquest escape room el va fer la ciutat de Rubí l'any passat als centres educatius, llavors nosaltres els hi vam prendre una mica la idea i gràcies a això aquest any tota la comarca em podrà gaudir, per tant també un agraïment en especial a l'Ajuntament de Rubí. I el que et deia, tenim molts influencers aquí, molts, però mira, jo vull parlar amb la farmacèutica de Sant Benet, tu. Segur que està. Sí, la Marta, perquè la veig i dic, va, perquè els comerciants hi tenen molt a dir també. Marta, per tu el micro. Per què has volgut ficar-te en aquest tinglado? Bueno, jo en principi vaig pensar que volia posar el meu granet de sorra, no? Com a comerciant en la farmàcia, i que tot i que ens empara la llei, no? 2020, que hem d'arribar-hi i no ens queda molt gaire de temps, penso que hem de conscienciar la població, més que ara en benefici d'ells i també del medi ambient. És a dir, que si venim a comprar o a buscar algun medicament ens ho intentaràs explicar, no, diguéssim? Jo tot el que em pregunti intentaré contestar i si no tenim el telèfon per fer les consultes. Gràcies, Marta. Doncs com ella, Joan, moltíssims, no? Quants en tenim? Gairebé 90 persones han volgut involucrar en aquesta campanya, que no és fàcil dir, que ens acompanyaran amb aquesta... amb aquests 4 mesos a explicar-ho tot, no? Però també tenim una sorpresa per ells. Exacte. Aquest kit, no sé si el veieu des d'aquí, la pujo una mica potser. Aquest kit tan estupendo, que té una samarreta, una bossa per anar a la deixalleria, les bosses tricolors, el book and roll, exacte. Receptes, no? Una miqueta de cada, perquè no, vosaltres, els influencers d'aquí del Vallès, heu de ser els que millor recicleu a tots. No se us pot escapar res. Llavors, donem totes les eines que podem perquè pugueu reciclar. Sí? Tot això serà per totes les persones que ens ajudeu en aquesta campanya, des dels municipis, i també per a unes persones que ens ajuden a nivell comarcal, unes cares més conegudes. Exacte. Tenim uns altres influències que ja van més enllà del municipi en qüestió. No? Què, comencem i mirem qui ens acompanya? Vinga. Bona tarda, jo sóc l'Eloi Cordomí, visc a Palau-solità i Plegamans i de fet allà estem molt acostumats a reciclar perquè ja fa temps que anem fent el reciclatge porta a porta i crec que amb molt bons resultats. Doncs bé, m'agradaria participar en aquesta campanya de reciclatge al Vallès Occidental i volia proposar 3 reptes al Francesc Mauri. I és que em donés precisament 3 arguments per rebatre les excuses típiques que diu la gent per no reciclar. La primera seria, ostres, és que no tinc espai a casa. Després la segona seria, els contenidors em queden molt lluny. I la tercera és que ja pago les taxes de reciclatge o d'escombraries i per tant no tinc per què fer més feina. A veure què me'n dius, Francesc. El teu company de la tele ja has vist que t'ha posat feina, per tant, tens 3 minuts, tot teu. A veure, això de l'espai
És una excusa barata i ho puc certificar. Jo vivia... vaig viure des del 2002 fins al 2013, aproximadament a Matadepera, tenia molt espai, i el 2013 vàrem decidir baixar a Terrassa a viure, i el primer any vàrem estar en un pis pont. Era un pis de lloguer, molt petitó, etc. I la cuina tenia 5 metres quadrats. Petita, petita, petita. Clar, veníem del porta a porta, de Matadepera, reciclàvem absolutament tot, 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 i el que no es podia fer, doncs ho portàvem a la deixalleria. I, mireu, tenir una cuina de 5 metres quadrats no va ser absolutament cap problema. És a dir, al final ho poses en unes bossetes, potser fas més viatges al contenidor, trobàvem a faltar el porta a porta, la ciutat, però anàvem al contenidor i ja està, ja està. Jo em penso que no reciclar per culpa de l'espai és una excusa més, és mandra de trencar-se les banyes per fer-ho bé. Què més? Un altre repte. Els contenidors estan molt lluny. No. Aquesta excusa jo crec que és patètica, sincerament, en tots els sentits. Al final, visquis on visquis, bé que agafes algun mitjà de locomoció per anar a buscar, doncs, menjar, les criatures, el que sigui, i per tant qualsevol viatge l'aprofites per fer allò que has de fer, i lògicament llançar els residus on s'han de llançar és una obligació cívica i ciutadana. I l'altra, quina era l'altra? Ah, sí, ui, aquesta, jo ja pago. Això és com quan... bé, què us haig de dir, les administracions? Jo ja pago per... Jo em penso que tant els ciutadans com les administracions hem de tenir un feedback, i lògicament aquest feedback és imprescindible i és necessari. I el fet de pagar per no et dona dret a passar-se de ratlla amb el que penses, doncs, des de casa, que és just en funció del que pagues. Penso que també és una excusa bastant patètica. Ja que tinc el micròfon, aprofitaria, i més tenint en compte que dona la sensació que hem arribat a un sostre, eh? No ens movem d'aquest 30 i poc per cent i no hi ha manera, no hi ha manera, no hi ha manera. A mi em dona la sensació que hem arribat a un topall que només els que esteu a l'administració, representants municipals, podeu abordar amb valentia. Em dona la sensació que si som valents, i quan parlo d'administració parlo de tots en general, però que al final sentia que els contenidors soterrats, penso que hi ha una campanya de fa poc, que són delicats, sí, a mi em dona la sensació que fomenten l'anonimat, al final, pam, tot cap allà. I a les ciutats jo crec que es fomenta l'anonimat en tots els sentits, no només amb els residus, i en aquest sentit, no sé, a Barcelona, que Sarrià s'ha apostat pel porta a porta, resulta que s'ha disparat el reciclatge, em penso, fins a un 60% o una cosa així, i segur que hi ha problemes, però s'ha estat valent, i en alguns barris, potser, no tots de les ciutats, evidentment, però alguns barris, en funció de la tipologia dels habitatges, es pot provar i es pot ser valent. No ho sé, com a ciutadà em dóna la sensació que això es pot fer a moltes ciutats de Catalunya, potser no totes, no ho sé. Em dóna la sensació que trencar aquest sostre no serà fàcil, però que per part de les administracions, si aneu un palet més enllà, es pot triomfar clarament. Doncs gràcies també, Joan, per aquesta presentació, i ara sí és el torn del director de l'Agència de Residus de Catalunya, el senyor Tost. Moltes gràcies, bona nit. Saluda l'alcalde de Terrassa, el Consell Comarcal, el Consorci, els grans ajuntaments, alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores, i sobretot la gent que ens heu d'ajudar. Moltes gràcies. Jo, com esperava al començament, tinc una doble funció. Soc director de l'Agència de Residus de dia i de nit, a partir de les 10 de la nit, faig d'alcalde del meu poble, que es diu Riu de Canyes, que està al Baix Camp, a Cambrils, i faig divulgència amb el porta a porta. I apuntant les paraules del francès,
estem davant d'una revolució, i en principi la revolució és de les imatges inicials que et veiem una nau amb dues persones que ens demanaven que teníem que canviar. I està clar que hem de canviar per coloms que hem de canviar. Perquè estem davant d'un moment bastant crític. Aquest migdia estava parlant amb una persona sobre temes de canvi climàtic, i el món dels rius, sense cap mena de dubte, té un tema que contribueix, per desgràcia, a empitjar sobre el canvi climàtic. Cada català generem 115 quilos de CO2 equivalent derivat de la nostra gestió de residus. Evidentment, hi hauríem d'afegir el transport i altres coses. Aquesta persona que venia de Centroamèrica, d'Honduras, m'explicava que el sector hoteler d'Honduras tenia dos temes que estaven impactats. Una, que gràcies al canvi climàtic i al canvi de corrents, les corrents d'aigua freda que venien de l'Antàrtida arribaven fins a les costes honduranyes, i l'atracció turística veure balenes de zones fredes que es passejaven per davant de les costes d'Honduras. Però, per altra banda, érem conscients que, en pocs anys, el nivell del mar havia crescut a Honduras un metre. I se'ls estava menjant les platges. I la mateixa persona me deia, d'un que fa presentacions sobre canvi climàtic, té un mapa on veu l'evolució dels propers 50-60 anys de les costes de tot el món, i zones com Venècia queden sepultades per l'aigua, i zones com Barcelona queden afectades per l'aigua. I m'explicava un cas concret anecdòtic, que deia Miami, la ciutat turística de referència als Estats Units, estarà afectada per l'aigua. I potser només hi haurà un metre d'aigua a la ciutat de Miami, però s'allargarà 300 quilòmetres cap a l'interior del país. I estem davant d'un món d'una revolució i hem de canviar. I en aquest sentit, aquest petit gest de reciclar té molt a veure amb aquest canvi per intentar mitigar les coses. I, evidentment, a mi m'agrada que hi hagi aquestes cares joves d'aquí al darrere, que són les responsables que veuran. El 2080 nosaltres naixerem, segurament, però algunes cares que hi ha aquí seran el 2080 i el 2060 i el 2050. I per tant, està clar que hem de canviar. I aquest gest ens heu d'ajudar a convèncer la gent. No hem de canviar els hàbits, no hem de reciclar més perquè ho digui Europa, perquè ho digui el govern de Catalunya, sinó que ho heu de fer perquè és per convenciment. I sobretot la fracció orgànica. Aquesta fracció que ens fa tots molta peresa. No demano que m'aixequeu la mà si feu la separació de la fracció orgànica. Però és clau. És el 40% amb la cosa que genera cadascun de vosaltres i sobretot el clau més important. Un quilo de fracció orgànica que el portem a l'abocador i no el portem a compostar, en genera més de 2 quilos de CO2 equivalent. Aquesta cosa tan senzilla com la fracció orgànica. I és clau. I per tant, aquí agrair la implicació i realment com a agència vull felicitar l'aposta que és pionera de la vostra comarca en fer aquest pas, on l'esforç de les grans ciutats i els petits pobles us heu ajuntat. El repte que tenim com a país és que les principals 50 ciutats del país que representen més de 4 milions d'habitants facin aquest pas de cit i pensin en el tema dels residus. Jo soc conscient que el món municipal i en general tenim 30.000 problemes culturals, educatius, socials, d'habitatge, d'atendre persones amb complicacions, però això és important. I els 4 propers anys seran clau. Hem de fer una revolució en aquest país. De consumir d'una altra manera, de produir d'una altra manera, però de reciclar molt més. Llençar milions de tones a l'abocador és un luxe que no ens podem permetre un país com el nostre. I per tant, hem de canviar consciències. Fiscalment també, i el Francesc ho ha apuntat, per tancar aquest sostre de vidre del 40% de reciclatge hem de fer un canvi i des del govern ajudarem. Fiscalitat nova, una fiscalitat justa, que el veí de Sant Manat que recicla i la vida del costat no recicla pagui una taxa diferent, i això avui existeix. Hi ha municipis a Catalunya que un veí que recicla paga 80 euros l'any de taxa i el que no recicla 270. I com deia la meva àvia, la gent mou el cul per un duro. Per tant, necessitem una revolució, que ens ajudeu, tenim molts mitjans, hem de ser capaços d'innovar i reitero, felicito per la valentia d'aquesta campanya, felicitats, reitero, sou un exemple pel país i tinc clar que això s'emmarcarà un abans i un després dels resultats de la vostra comarca i dels vostres municipis. Moltes gràcies a tots i bona feina. Què tal, gent? Soc el Marc, avui no he pogut venir perquè tinc coses, diguéssim, no, jo en general tinc coses i no podia ser, dins, molt greu, però m'agradaria explicar-vos una miqueta com ho fem nosaltres des d'aquí en el Ciri i com tot això ho he traslladat també a casa. Com fem el què? És a dir, com ens organitzem per comprar, com organitzem els menús per no tenir gens de malbaratament dels aliments, diguéssim, i és que comprem allò que necessitem. Potser anem a veure més els botiguers del que aniríem si només anéssim un cop a la setmana, però d'aquesta manera segur que no acabem llançant res. I a l'hora de reciclar no costa gens de bo, que no és tan difícil, que comencem és que si tinc la cuina petita, és que jo no sé on posar... No cal, escolta'm, amb uns cubells petitons tens el rebuig en una banda, l'orgànic en l'altra, llavors es tracta d'anar omplint a casa i també, igual que amb el botiguer el vas a veure sovint, doncs a les escombraries podeu fer el mateix, és a dir, podeu agafar i llançar aquell orgànic i dius que si no fa pudor, doncs el vas llançant i no passa res.
t'organitzes, no costa. Perquè el que sí que costa és agafar i llançar menjar i contaminar. Això costa molt. Doncs bé, això és tot el que farem. I com ho farem i on ho farem. I qui millor per cloure aquest acte que el nostre president, el president del Consorci per a la Gestió de Residus i alcalde de Sant Llorenç, en Ricard Torralba. Bona nit, alcalde de Terrassa, president del Consell Comarcal, alcaldessa, alcalde, director de l'Agència de Residus, regidors i regidores, representants de les gestores que esteu aquí i molt especialment, a la resta de persones que esteu avui aquí, perquè sense vosaltres no podríem fer aquesta recollida selectiva. Vosaltres sou aquest 50% junt amb l'administració i amb vosaltres podrem tirar això endavant. Ara, com que no sempre tinc endavant la representació de la ciutadania del Vallès, com la d'avui, i perquè surti la campanya com a vosaltres voldríeu, com a mínim el 50% sereu vosaltres, l'altre 50%, com us he dit, serà l'administració, vull explicar-vos lo imprescindible que és la vostra participació. S'ha dit en el transcurs d'aquest acte que estem a nivells de recollida selectiva molt inferiors als recomanables. O sigui, una vegada ha quedat clar que els recursos del planeta no són il·limitats, ens hem de preguntar, té cap sentit enterrar en un abocador tones i tones de residus quan molts d'ells s'haguessin fet bé els processos? Si aquest procés s'hagués fet bé, segurament no seria així. Crec que tots coincidirem que això no sembla una cosa molt intel·ligent. Us posaré un exemple, per si encara a algú li quedava algun dubte. Una ampolla llançada amb un contenedor de vidre, a l'endemà o amb l'altra vida tornarà a ser una altra ampolla, perquè està llançada amb un contenedor de vidre. En canvi, una ampolla llançada amb un contenedor de rebuig tornarà a ser una ampolla? No, quedarà amb un rebuig. Segurament serà una ampolla, però serà amb un rebuig, que no l'haurem tocat i no tindrà més vida. Penso que és ben simple, no? Sabem tots que anar a un contenedor verd, tan fàcil que és, aquella ampolla tornarà a tindre vida i vida i vida. Anar al rebuig, per no dir altres puestos, allà es quedarà. En canvi, si llancem una ampolla al contenedor de vidre de l'Ajuntament, gairebé no li costarà un duro a l'Ajuntament. Si la llancem al contenedor de rebuig, segurament ens podem anar a 90 euros la tona. Què ens estimem més, 0 euros o 90 euros la tona? No calen quasi gaire comentaris, oi? Ja sé que els que esteu aquí teniu molt clara aquesta idea i per això esteu aquí, perquè heu decidit dedicar una part del vostre temps i convèncer uns quants veïns que encara troben excuses. I del que s'ha de convèncer és que és imprescindible i inevitable fer pocs residus i separar-los bé, i que el temps de les excuses s'ha acabat. Acceptat, doncs, que no reciclar és poc espavilat, és el cas de ser conscients d'una altra premissa. Un millor centre de tractament de residus som cada un de nosaltres. Nosaltres, a casa nostra, som el millor centre de residus. Qui separa d'una manera més eficient el vidre, els envasos, els papers, l'orgànica, som nosaltres a casa nostra. En Francesc Mauri fa molt poc ens ho acaba de desmuntar, totes les excuses per reciclar i les ha desmuntat en tres coses que ha dit. Vol dir que no tenim aquestes excuses, està desmuntat. Però quina alternativa hi ha, alternativa possible? Ni pagant una fortuna. A casa els residus no els generem de forma barrejada. Si els llancem tots en una sola bossa, estem barrejant per després pagar una factura importantíssima, com els centres de tractament on portem a separar. Separar les peles de fruita, el iogurt, recollir la taula, és molt fàcil.
En canvi, separar tota la resta d'un poble o d'una ciutat sencera, quan està tot barrejat, realment és impossible. Podríem buscar més exemples, però em sembla que queda clar que el millor centre de tractament de residus és el que nosaltres posem en funcionament a casa nostra. Quan separem correctament, si separem amb origen, ho podem aprofitar gairebé tot. Si no, els centres costen molt, molts diners, i a més tenen uns resultats il·limitats. Perquè dir que costen molts diners i són resultats il·limitats, perquè no perquè vagi a un centre ens reciclaran més. Si tenim sort arribarem al 45% del reciclatge, tenim molta sort. Per tant, és il·limitat totalment. Com deia abans, els que esteu aquí segur que d'això ho teniu molt clar, tan clar que esteu disposats a donar la cara. I ho dic amb sentit figurant i sentit real per explicar-vos als vostres veïns i a les vostres veïnes. Us felicito, estic convençut que aquesta campanya tindrà èxit, que se'n parlarà, que quan vegin penjada al pavelló la fotografia demanant a la gent que recicli, segur que tindrà repercussió. Segurament tots els influencers que esteu aquí i altres, quan es pugui exposar als pavellons, als nostres pobles o ciutats que es puguin veure, segurament tindrà el seu ressò. Us convertireu en el millor recurs, una campanya, al boca a orella, assumiu amb responsabilitat, convenceu els vostres veïns. Una campanya per veïnat feta pels veïns i veïnes, de com tots coneixem del poble i del nostre barri. Si som llestos, us faran cas. Si els hi preocupen els diners, també us van de fer cas. Si tenen fills o nets, us han de fer cas. Si els agrada la natura, l'entorn on viuen, us han de fer cas. Estic segur de que triomfareu. Ara, per tal de que vosaltres triomfeu, les administracions hem de treballar de valent. Ho he dit al començar. El repte mediambiental només es podrà resoldre amb la responsabilitat de les administracions i la ciutadania. Cadascú hi ha de posar la seva part. Les administracions ho van fent, potser més a poc del que a alguns ens agradaria, però els canvis són clars. Tenim ajuntaments que estan a un nivell de recollides selectives molt alt. Un d'ells és Matadepera, un dels més alts de Catalunya. L'alcaldessa segur que deu recordar quan van instal·lar el sistema de recollida del porta a porta, el llavors alcalde que devia passar més d'una nit sense dormir, a banda de trobar-se bosses al terrat de casa seva, llançada pels veïns enfadats, ara ja fa temps que estan reciclant, estan recollint, i com a mínim segur que la Mireia dorm més tranquil·la, segurament, i tot pel seu alt índex de reciclar de tota Catalunya, sobre un 95%. Amb una situació similar està Palau-solità i Plegamans, també amb uns excel·lents índexs selectius, començant més tard, però estan super, super, molt contents de com els hi va la trajectòria. Què vull dir amb això? Que els canvis funcionen, que són possibles, però ha d'haver-hi coratge i convenciment polític. Perquè el que està clar és que si seguim fent com fem ara, els resultats seran els mateixos que ara. O sigui, dolent. Com ens deia, podem estar un 35 a un 40, 45 i no ens moldem. I com deien ja abans, estem, i de fet ho havíem fet amb una campanya del Consorci de Residus, molts ajuntaments, amb un amesetamiento, que diuen, estem estancats. Ha d'haver-hi coratge i hem de continuar tirant endavant. Al Consorci hi ha hagut voluntat de planificació per part dels ajuntaments. És un document que recull actuacions que farà el Consorci i els diferents ajuntaments de la comarca per millorar les recollides selectives en els propers anys, que és el PREVOC. El document és important, però el que és més que aquest document ha estat que és aprovat per tots els ajuntaments, per tots uns quants de la comarca, no ho estan tots encara del Vallès Occidental, però la qual cosa vol dir que el que tenen aprovat
tan discutits per tots els grups municipals, pel govern i per l'oposició, i majoritàriament amb consciència del mateix diagnosi, i això em fa ser optimista. S'han posat sobre la taula necessitats, ara caldria ampliar-les, i si s'ha generat consens, sigui quin sigui el resultat de les properes eleccions municipals, el canvi s'han d'implementar. S'han d'implementar i poden venir les properes eleccions municipals i el que sigui. Jo sempre m'heu sentit dir que els residus no tenen color polític. Els residus estan en tots i tots, amb les pròximes campanyes i amb tot, sigui el color que sigui cada ajuntament, ha de ser valent i continuar fent aquesta tasca de poder arribar molt més amunt. Però no només s'han fet documents des del Consorci, també tenim ajuntaments de fa un any, com el de Vacarisses, que sempre doncs, que hi penso, li tinc totalment una enveja molt sana, el Toni Massana, que fa només un any que han començat a fer el porta a porta. I us daré unes petites dades. L'any passat, 2017, del gener del 2017 al setembre del 2017, havíem portat 128 tones d'orgànica. Aquest mateix any, del gener del 18 al setembre del 18, n'han portat 427 tones d'orgànica. Simplement tinc una paraula impressionant, impressionant. Però és que anar al CTR, allà on tindríem que anar, almenys, em va portar 2.000 tones de rebuig l'any passat, per les mateixes dades, i amb aquest any només 425, gairebé 5 vegades més de residus barrejats. És una excel·lent notícia i espero que ens encoratgem tots, que mirem dels puestos, com dèiem abans, Matadepera, Palau i ara Vacarisses, que continuem així. Segur que no tots els municipis són com Vacarisses i altres que té urbanitzacions de poca densitat, però que és molt gran, però hi ha moltes zones a la comarca que podrien ser com Vacarisses. És qüestió de posar-s'hi, i certament ciutats densament poblades ho tenen més difícil, però ha de ser un estímul més, no un repte impossible, sinó un estímul més. Un altre ordre de coses fetes, a Rubí, Castellà, propi Sant Llorenç, recentment s'ha fet la recollida orgànica de la prova pilot de les empreses. I ha sigut tot un èxit, us ho dic de veritat. Només s'ha fet una prova pilot amb aquests tres municipis, però que s'ha notat molt. Vol dir que jo encoratjo aquests mateixos tres municipis, que també hi és el meu, a continuar així i a ser valent. Caldrà voluntat política, valentia, recursos. Ningú ha dit que això fos cosa fàcil, però tampoc l'administració hi podem posar excuses. Tot el rato hem parlat d'excuses, doncs l'administració també se ho ha de posar aquesta frase. No hem de tenir excuses. Abans d'acabar, vull agrair a l'Agència de Residus, a Ecoembes, a Ecovidrio, al Ministeri de Transició d'Energia, pel seu suport i finançament d'una bona part d'aquesta campanya. Sense el seu ajut no hauríem pogut arribar a tots els ajuntaments. I no em voldria oblidar dels treballadors del Consorci que aquests dies s'han volcat amb aquesta campanya. Sabeu que aquesta campanya la començàvem ara, els treballadors tenim els que tenim, doncs jo els hi estic molt agraït perquè aquests dies estan traient hores de tot perquè aquesta campanya funcioni i perquè pugui funcionar el dia a dia del Consorci. I per acabar, us vull dir que sóc optimista, totalment optimista, que crec que ens en sortirem i que els propers anys ens veuran canvis importants. I ho sóc perquè sé que amb les nostres responsabilitats, tots, la ciutadania, les administracions, no hi fallarem ni defallirem. No trobarem cap excusa per fer-ho. Moltes gràcies a tots. I sí que m'agradaria ara, a tots els que heu estat presents aquí, que poguéssim fer una fotografia de tots posats aquí. Moltes gràcies, perquè junts ho aconseguirem tot. Gràcies i molt bona nit.